com esteu? Benvinguts i benvingudes a la tercera temporada del Bar de Malaya des de l'Espai Mallorca, que aquí és casa nostra, bàsicament. Estem molt contents. Soc en Guillem Estadella i soc el presentador d'aquesta tercera temporada. Tercera temporada que no hagués estat possible sense aquestes birres d'aquí, les Rec Brew, que trobareu a qualsevol botiga especialitzada i que, a més, també a internet. Si pagueu la wifi, si aneu a recbrew.com, entreu, allà ho teniu. I que si sou una mica hippies, aneu a Gràcia i us agrada el rotllo, doncs a la bodega de la plaça del Sol trobareu també Rec Brew, les birres de Malaya. I atenció, porto una bona nova, i és que estrenen birra. Això d'aquí és una mica un rotllo així guai, es diu Nemesis, nova birra de la Rec Brew, boníssima. Bueno, jo... loculote. Però bueno, per Malaya, tertúlia, distesa, cachondeo i jarana. Ens agrada molt. No seria una tertúlia si no fos possible gràcies a la gent que ens envolta. A la meva dreta tenim a la Gala, Malaya Girl i estudiant de Filologia Catalana. Què tal, com estàs? Molt bé. Tens 10 segons per presentar-te. Malaya Girl, obsessionada en el meu rostre i obsessionada en les xarxes socials, addicció, pot ser, no ho sé, la meva personalitat és valencià rosa, valenciana i tindré addicció a TikTok. Vale, gràcies. Daniel Llobet, un tio que fa vídeos a YouTube i és massa simpàtic. Com estàs? Tot bé? Molt bé, i tu? Soc Géminis, per cert. Ets Géminis? Ets d'aquesta gent que creu en l'horòscop? Bueno, una mica. Vale, hi ha gent que està bé al cap i després estàs tu. Fantàstic. Descriu-te una mica com... De l'Eixample, alt, bon tio, català. Fantàstic. A la meva esquerra, Àlex Tous, tiktoker i probablement l'home més guapo de Catalunya. Això ho he llegit per primer cop i m'ha sorprès, perdona. Acabes de dir dos mentides. Bueno, no em considero tiktoker, però bueno. Ho callat, tu. Que guapo, tu més. Vale. I res, fan de Frank Ocean. Pensava que ni de Franco, dic, uf. Vale, de Frank Ocean. No, anem de Franco. Vale. I res, jugador de bàsquet i més alt que el Llobet. Perfecte. Reig Roca, Malaya Girl des del principi, vull dir, una pionera. Com estàs? Molt bé, encantada d'aquí. Vale, explica, 10 segons per... Soc la Reig Roca, dissenyadora de banyadors i em trobo a saco quan parlo, o sigui que... Com tu. Si parles al micro, molt millor. Moltes gràcies. Vale, perfecte. Escolteu-me, teniu aquí unes cartolines de colors verd i vermell. Bàsicament, jo us faré unes preguntes perquè l'audiència es conegui una mica millor. Si la resposta és afirmativa, aixequeu el verd. Si la resposta és negativa, aixequeu el vermell. Vale? Heu follat aquesta última setmana? Com anem, no? Hòstia. Som uns perdedors, Malament, molt Som uns malament. perdedors, Qui creu que és el que porta més temps sense follar? Jo no, segur que no. Molt bé. Jo confio que no. Confies que no? Confio que no. Fa quan? Setmana i mitja. Setmana i mitja? Al finde. Al finde, vale? Dijous passat. Quan fa? 2 setmanes i mitja, 3. Fantàstic. Teniu més de 2.000 euros al banc? Ja dic que era de l'Eixample, vull dir, no? Vale, creus en Déu? Vale, fantàstic. De l'Eixample, de dinerat convergent. Vale. Semàfor verd o vermell a nivell de relacions? Com us trobeu? Una relació, no relació? Quin és el rotllo? Vermell, què vol dir? Ai, no, clar, calla. A veure, vermell vol dir que esteu en una relació, verd que esteu per follar. vale. Sí. Canviem. Vale. Molt bé, molt bé, mira. Va bé aquí. Vale? Ep. Té 2.000 euros. Ha follat abans que tu. O més. O més? Hòstia, bueno, fantàstic. Us coneixíeu abans? Coneixíeu algú d'aquí abans? No. Ja tu. A la Reig, ja tu. Vale, i tu qui coneixies? Bueno, l'havia vist per TikTok. Jo no. No sabies que era Malaya, tampoc, sí, no? Sí, perquè m'ho ha dit la Juliana. Vale, Sí. jo faig les preguntes. Ja podeu retirar això. Va, anem pels temes que ens interessen, vale? Tema millors amics d'Instagram. Això és un gran debat. Això és molt guai. Tenir gent a millors amics et pot donar l'oportunitat de follar amb altra gent. Sí. No tenir gent vol dir que no tens estima cap a aquella persona. Teniu Instagram on no es porta. Qui d'aquí té Instagram? Qui no Jo té crec que tots, Instagram? no? Vull dir... Qui no té Tens Instagram? vida si no tens Instagram? Sí, diria... Crec jo. I el tema dels millors amics ho utilitzeu per lligar? Sempre. De fet, l'actualitzaré. Utilitzau. Avui l'actualitzaré. Avui l'actualitzaràs i com utilitzes? Quina és la tècnica que utilitzes per lligar amb millors amics? Quina és la tècnica que utilitzeu? Nudes. Nudes? Dani Llobet? Jo no sé. Tu no tens... Fas el tonto, Fa pinta de pícaro, Sí, no, tal. Callat, bro. Tu ets un tio jove, es veu que curtit. De quin any ets? Jo 2003. 2003. S'apunten fora aquests nanos, en sèrio. Clar. Que
Fantàstic. Envieu DMs a famosos, així a la desesperada? Jugadors de bàsquet, molt friqui. Què es considera famós? Bueno, persona que surt a la televisió, que té certa repercussió a la vida. Com tu, o no? Exacte. No, vull dir, tio... Jo sí, a cantants i a jugadors de bàsquet, com Qui? un puto friqui. Hòstia, però he obert a molts. No m'han contestat ningú. Ja, Però... Vale, bueno. Tema Instagram, canviem. Tema de la pandèmia, que torna, Com ho veus, això? Que torna la pandèmia. Genial. Com que és No, genial. si ens tornen a confinar, què? Com us veieu? Faré un pack de Rec Briu i ja estic tranquil, ja. Perquè m'agrada molt aquesta cervesa. Si puc dir, no? És que jo crec que M'agrada molt. ja ho vam saber dur una vegada, no crec que costi tant saber dur una segona. Home, Vull dir, fa molta ja mandra, sabem com es juga, ja sabem com saltar-se tot. Crec que no hauria de dir això. Però fa molt de mandra, Molt pal, Una altra Depèn cosa. les condicions en les que estiguis. Si ara torna a tancar els bars, què? La vostra vida, què? Bars, discoteques... Ara mateix? Sí. A un Cardat. pis. S'ha fet tota la vida. S'ha fet durant pandèmia, anem a un pis. Sí, però si no et deixen sortir de casa... Però és que això és relatiu. No, però això de la sisena onada, de què? Fa 2 setmanes que ho diuen o 3 i no passa res. És mentida, ens Jo estan fins que no ho enganyant. digui, o sigui, fins que no arribi la onada, no diré res. És mentida. Vale. Jo em mantenc aquí. Tu tranquil. Sí, jo holdeo. Holdeo? Sí, hold. Hold. Ah, vale. Està a l'espera. Sí. Ja, està a l'espera, perdó. Que som internacionals. Va. Okay, ja. Molt bé. Aquests mesos de pandèmia els heu tornat a aprofitar, els heu tornat a viure com si no hi hagués pandèmia? Us sentiu lliures ara mateix? Sí, molt. Totalment. Sí? Que has fet reig, que diguis, hòstia, abans no ho feia i ara ho he agafat amb moltes ganes. Res. O sigui, Que rage, va, que... no, en sèrio. Rage, què has fet? És sincera, no? És sincera. És Que no, sincera. o sigui, la pandèmia em va servir per saber que odiava la meva feina. L'únic. Punt de partida. Sí, sí. Està bé, vale. No he tornat a discoteca. O sigui, tots heu Jo sortit de tampoc. festa? No. No? Oh, mentida. Jo sí. On has anat? No ho diré. Era un antro de mala mort. No, digueu, digues-ho. no. On? Merlín. Bueno, molt... Ah, bueno. Bueno, aquí al públic, 4 gats, 4 La amics. Marina és un lloc, és una discoteca amb ambientació medieval, només dic això. Vale? Havies d'anar vestit d'alguna Llavors allà, No, allà la però pandèmia és la estic- peste negre, no? Sí, no, Això explica el pentinat, no? No, això és per Timotei Chalamet. No sé si el coneixeu, gran actor. I vas anar a Merlin, i què tal? Com et vas retrobar? Hòstia, al principi... No, bé, m'agrada. Vale. Si l'antro era el que era, però m'agrada força. Vale. El meu era mentida, Jo m'he xafat unes quantes discoteques aquí a Barna, Sí? Que tu... És que, explica una cosa, l'Àlex Tous, tu ets de Manresa, Jo sóc de Manresa, clar, Manresa és poble de la mala mort. tens 18 anys, acabes de Sí, fer, i estic acabes vivint sol d'arribar a a Barcelona Clar. i estàs començant a sortir de festa per Barna. Es pot entendre. Com portes això? Bé i malament. Bé la festa, la uni... Bueno. Bé, mama, ho porto molt bé, mama. T'estimo, mama. I què, heu passat la Covid? Sí. Sí? Sí. Amb 2 huevos. Amb 2 huevos. Vale, però Al juny, al Sant Joan la vaig pillar. Sant Joan la la- cinquena onada. la cinquena onada et va agafar... Per què? Fatal, Jo- olfacte i gust, adéu. Sí, ara ho has Ara tornat... tinc parosímia. Com? Parosmia o parosímia. Que o sigui, ara oloro malament. Hòstia. Cardat, això, Però Rec Briu l'oloro de puta mare. Com ha de ser? Avui tens birra gratis, que ho sàpigues. Tu l'has passat... Jo estic salvadíssim. El meu millor amic vam anar a Madrid i la va agafar. Jo no. Salvadíssim. No sé com. Vale. Però bueno. I tu, Rage? No ens ha tocat, o sigui, no m'ha tocat ni a ningú que conegui. O sigui, només tu... De... Tu l'has molt bé. passat? Jo sí, 2 cops. Ah, pues. Sí, sí. Joder. Vull dir que aquest és el meu rotllo. Sí, sí. Vacunat, bé, a està tope. bé. Parlant de festa, millors discoteques per sortir de festa a Barcelona, Catalunya, de poble. Quina és la ruta que normalment Per feu? què no has inclòs València? Bueno, València també. Digues. El bacalao, no? No, ara ja no diré. Bueno, Digues, per on surts normalment? Per on sortiu? que jo crec que el que més mola i m'he quedat enrere és no una discoteca sinó el carrer. Per tant, definiria com zones de València i de Barcelona. No llocs, no antros, no discoteques. Fer un botellón, vaja. Dani, hem experimentat, què tal? No, no sé, Barcelona depèn, és que és la classe. Depèn d'on et moguis, on que t'agradi. Si vols jaraneta, com a tu t'agrada la jaraneta, que Sí, a mi m'agrada la jaraneta, sí. Marina és la fàcil. Marina és Mai la falla, fàcil. mai falla. Fer un correbàs per Marina m'han dit que està molt bé, no ho he fet. Sí, està bé. Sí, vas al És bar, cultura acabes a la catalana. discoteca, Rat, Merlín, tot això. Apolo, m'han parlat bé d'Apolo. Polo també està bé. Ah, vale. Molt bé. Vosaltres, Àlex? Jo porto 2 mesos aquí a 2 mesos, Barcelona. clar, que tu portes 2 mesos. I clar, en 2 mesos tampoc et dona temps d'experimentar moltes discoteques. Ovella Negra,
Vale. Bé. Bueno. Tu lligues o què de festa? Et veig un... Sí? No, jo... No, jo Quina és la teva soc un tio- tècnica? Soc un tio tranquil. Tio tranquil. Sí, jo no. Tio tranquil de festa no, se me'n va molt la olla, però tio, amb les ties sóc un tio tranquil. Sí, sí. Sí. Què vol dir això de tio tranquil? És que Això no... és masculinitat fràgil, perdona Que que me t'ho la diga. suen. Tal qual. Masculinitat No, masculinitat fràgil no. Sí. Per què? Perquè t'estàs definint, no sé, com... És del ningú pot València de entrar en el futbol. meu cor, soc un tio fuckboy. No. No, zero. Fuckboy al revés, miqueta, bro. sí. Al revés. Zero. T'ho prometo que zero. T'ho prometo que zero. Però tens nòvia ara? Tinc nòvia, fa any i 4 mesos. Molt bé. Fora aplaudiment, clar que sí, per favor. Molt fluix l'aplaudiment, Sí. Molt bé. Reig, tu per on surts? O per on Soco sorties? Salamandra, la millor discoteca, a Hospitalet de Llobregat. Pachangueo del bo. Ojo, espia. El tio que acaba d'arribar a Barcelona ja raja. Molt bé, molt bé. Fàcil. És fàcil. Escolta'm, un tema que s'ha mogut bastant aquests últims dies, tema Taylor Swift, eh? Com ho veiem, Dani, tu que ets un tio culte? Bueno, no sé, està bé. M'agrada com sona. Sí, digueu una cançó de Taylor Swift que us vingui al cap ara. La de... Una cançó... Aquella que parla de que se separarà el seu nòvio. I està No, when... Sí. Taylor Swift. What? És que... Billie Jean. No. No, Love Story, que diu... No cantaré. Que bé, no que bé. cantaré. Però Love Story. Però Canta-la una mica, foli. És que no sé si és... No cantaré. No? Vale. Tu te la saps? Jo crec que ha sigut bastant idea de la Juliana, això, no? Sí, Perquè és un tema em sembla que- ahir vaig veure Ben majúscules, o abans Taylor d'ahir, Swift. 18 posts a la història de Taylor Swift del 2001. Vale, i quina música escolteu vosaltres? Tu què escoltes, Àlex? Un tio jove. Bueno, jo escolto com rap americà, saps? Vull dir... Bueno. Però rap americà és com dir, escoltem Gangster. música en català. No. Però, rotllo... No rap, sinó rhythm and blues. Saps? No saps quina música és, això? Frank Ocean, Drake... Drake. Jo què sé, Drake. amb Party Next Door... No sé, no, clar, és que vosaltres sou més de charango i aquestes coses, no? Perdona, això ha sigut una ofensa, evidentment, cap a tota la música de les persones que escolten música en català. Has englobat charango i Bueno, no. passa res, tu. No ens ficarem en aquest debat. O Sí, m'agrada, sí. No, digues. Digues 3 grups de música en català. No, És que és charango, presentadora. Buos i els gossos de Manresa. Infravalorats. Strombers. Són del Bages, també. Sí? Ah, Tu tens algú amb el Bages o...? és No, que no, la meva mare és de Cardona. és de Cardona. És de Cardona. I ell és de Manresa. Molt bé. Sí, estupendo. No, jo escolto els Manel. Hòstia, Molt que bé. pitjor, tu. Manel, els amics de la SAR, Joan Dausà... O sigui, ets intenset. Sí, una mica. Com et consideres, Dani? Com a bon Géminis, quin rotllo d'intensitat portes? Us considereu intensets? Bueno, no. No, Sí. Zero. zero. O sigui, vosaltres dos... Actiu. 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 Eres intens? No, jo també. actiu, sóc actiu. Ah, vale. Jo també. Bar Malaya, que de vegades això és una mica un first dates, eh? Sí, Està sí. molt bé, està molt bé. Què t'he de dir, Guillem? El què? Molt bé. Llavors, tu que ets, a nivell de música, què escolteu? Jo escolto de tot. Últimament molt de pop espanyol, sap greu. Però, és ostres, bé, és un bé. pop espanyol molt bé, no? És bé, a la gallega Un Amaral. està guai. A la gallega, el pop a la gallega està... Aitana, perquè va molt bé per al mal d'amors i... Ho estàs passant malament ara, Gala? Explica'ns. No, estic molt bé. I? I no passa res, m'agrada sentir-me mal de vegades. Crec que a tothom li passa, no? Psicòpata. Sí. Generació crec Z. És que tinc una... Sí, l'amor és el que mou la vida. I la gossa sorda perquè trobo molt a faltar València. Visca València. Què tal l'Hospitalet, Reig? Molt maco. Sí? Què escoltes tu? Jo sóc molt bàsica. Vale. Manel, Leiva, El Cantor Loco... Em va donar una temporada per tornar a quan era teenager i els Jonas Brothers. Hannah Montana, Hannah Montana. Camp Rock. Molt bé. The best of... O The Both Wars. O The Both Worlds. The both. Això. Tu també escoltes Hannah Montana? Jo anava a tope És amb que- Hannah Montana. és que ho he Tenia un dit. rotllazo de xun-xin, xun-xin-xin. Millor Miley Cyrus, Miley Cyrus. Millor. Jo crec que Miley Cyrus, o sigui, Hannah Montana ha evolucionat amb mi. Hem madurat tots dos junts, cada cop ens hem anat traient més roba. Vull dir, està molt bé. No he pillat la referència. Però. No passa res, no passa res. Tu, Hannah Montana, Daniel? Sí, la sèrie estava bé, la Disney Channel.
La veia, eh? Joder, Molt bé. Què destacaries de... Jo feia aquelles merdes de... No us en recordeu que feien preguntes a Disney Channel? pot ser. I que havies d'enviar-les? Sí. Bueno, és que jo era més de Disney XD. Jo, clar, A Disney XD, clar. Clar, jo més posterior. Jo. O sigui, tu el Club Super 3, vull dir, a nivell de veure Shin-Chan... Jo recordo aquell tio que no tenia el nas i... El Flusky. Poca cosa. El Flusky Clar, era un fucker, Vull dir, no s'ha dit prou, però era un fucker. Flusky era un Jo me'n fucker. recordo que tenia una llista per cada dia una gata per cada dia de la setmana. Ho dic en sèrio, vull dir. I sabeu aquí que havia de coordinar-se per les gates. Perquè ell era un gat i li agradaven les gates. Això està bé, això. Sí, però ara, o sigui, al moment no ho pillava. Bueno, el tio està organitzant l'agenda, saps? Com jo feia els deures. I amb gatetes. I ara ho he entès. El Flusky era un fucker, sí. Sí. I calladet a sobre. No, Això tenia calladet. Sí, hòstia, m'has agafat amb el Flusky, tio, no el recordava, o sigui, se m'ha bloquejat, en fi. Escolta'm, anem a fer una última pregunta, vale? Aquesta pregunta té premi. Vale, veieu aquestes 4 rec brius que hi ha aquí a sobre? Joder, si les veig. Encara. Són per a qui encerti la pregunta. Primer que aixequi el braç, s'endú el pack de rec brius, vale? Let's get it. De quin estil arquitectònic és el dibuix d'un bitllet de 5 euros? Opcions. Romànic, gòtic, clàssic, barroc i ja està. Digues, Clàssic. vale? Barroc. Barroc? Jo el primer. Quin? No sé què has dit. Gòtic. Gòtic. Segon. Doncs és el clàssic! Saps per què ho sé? Per què? Perquè van evolucionant. De 10 és com la següent època... Sí, és molt llesta Històrica. aquesta tia, Hòstia. És molt llesta. El de Tot i 20... ser de València. És Ai, que de... Sí. Vale. El de Doncs, 5 Però teniu euros a València també o no? Teniu euros a València? euros. mira, aquestes No sé si l'ha portat tot el Partit Popular. són per tu. Vale? Hi ha d'alguna cosa que digueu s'ha de parlar al bar de Malaya? Que digueu... De sexe. I dels tios que han de fer cunilingus en la primera cita. Si un tio no el xupla la figa en la primera cita, és una red flag, no tornes a quedar en ese tio. Vale. Ja està. Saps què és una red flag? Digues. Dir red flag. És fatal, això. Tu fas el cunilingus a la primera cita? S'ha de fer. Faria. Sí, s'ha de fer, dius. S'ha de Si fer, diu que s'ha de fer, s'ha de fer. Sí. Tu, Dani? No sé, no parlo d'això jo en públic. Perquè no, és superimportant No, parlar els de de, sexe. els de l'Eixample no parlem d'això. I tu, Reig? O sigui, no... Podria fer un Bueno, pies, sí. també. O sigui, què fas? No, jo a la primera cita no... Per què follo. no? No sé. Mai ha passat. A la primera cita no s'ha de follar. Sí que s'ha de follar, el sexe és molt important. S'ha de saber si ets compatible amb l'altra persona. Bueno, com vulgui, o sigui, vull dir, Bueno, claro, fluir. Sí. Fluir, claro, no. Vale. No follarem si no volem, evidentment. Dani? Jo em faig una prova d'ADN amb altra persona. Jo sempre porto un kit a les primeres cites i ens fiquem la huella i tot això. Vale. I comprovem si som compatibles o no. Perquè per què perdre el temps amb una persona amb qui no soc compatible biològicament? Clar. No va enlloc la cosa. Això no va pels signes. En què és compatible un Géminis? No, Géminis són temes... Això de l'horòscop... No Com funciona, ho portes, tu? El què? El què? El tema de l'horòscop. Fatal. Tu què ets? Jo crec que càncer. Però ara va sortir un nou, jo què sé, no? Perquè ha eixit un planeta nou. I per això, com... No, un horòscop nou, no? Sí, però Ha sortit? són pels planetes no. Ah, Ja bueno, callo. jo l'horòscop malament. Jo sóc cranc o càncer en castellano, però perquè m'ho han dit, si no... Molt bé. Tu què ets, per curiositat, Reig? Peixos. Peixos. Pistis? Géminis. Géminis? Capri, del 19 de gener. 19. Fantàstic. Doncs fins aquí el bar Malaya d'avui. Daniel Llobet, Gala, Àlex Tous, Reig Roca, moltes gràcies. Fora aplaudiments, som-hi! Gràcies, bar Malaya! Fins la